Hola, què tal? Bon dilluns. Ha començat la setmana amb força núvols i ja perspectiva fins i tot que vagi plovent al llarg de les properes 36 hores aproximadament. Per tant, no se'ns farà tan difícil el fet d'haver d'estar confinats. També els que hagin de sortir al carrer, els que hagin de fer repartiment o, per exemple, transportistes, que vagin en compte perquè el paviment estarà força lliscant a les nostres carreteres. De moment, les últimes hores, el temps que es pot veure perfectament, com no, des de la finestra, des del balcó, des de la terrassa o des del jardí, i fotografies que ens envia la nostra audiència. Aquesta imatge de primavera al 100% a Olot, fotografia de la Josefina Cromer, i també els núvols ben baixos d'aquest matí, aquest cel ja amenaçador amb el que ha despertat la ciutat d'Olot, una fotografia d'en Joan Araespa. Aquesta tarda els núvols seran abundants i les pluges s'aniran escampant per tota la comarca. Estones plourà amb ganes, no ho farà de forma torrencial, però sí que s'hi acabaran acumulant força litres per metre quadrat al llarg de la tarda i del vespre. I no cal dir que amb aquests núvols avui les temperatures baixaran d'una forma evident. El dimarts al matí, encara el cel força tapat, molt carregat, amb molta boira en zones elevades i amb aquesta mala visibilitat. També al matí de dimarts encara alguns ruixats, però ja seran més isolats, més intermitents. No estarà tota l'estona plovent. Fins i tot de cara a dimarts a la tarda s'obriran ja força més clarianes. No és que hagi de quedar un cel completament net, però sí que tindrem molts més moments de sol i sobretot deixarà de caure pluja a la nostra comarca. Això remarquem el dimarts a la tarda. I les temperatures, que amb aquestes clarianes de mes que hi haurà dimarts, podran pujar una miqueta. L'ambient es farà força agradable. Per tant, quan sortim a la terrassa o al balcó, notarem aquesta bonança. Màxim al voltant dels 15 graus a la ciutat d'Olot, també a Sant Joan les Fonts, o per exemple a Besalú, de les més baixes als 14 graus de la vall d'en Bas. I les mínimes que seran fresquetes, tot i que no gaire. Al voltant dels 7 graus a Olot, també a Santa Pau o la vall de Bianya, temperatura de 8 graus de mínima a Montagut. A la resta de la demarcació, matí de dimarts amb força pluja, de fet aquesta tarda també caurà força aigua a gran part de la demarcació, i ja dimarts a la tarda és quan es començaran a obrir clarianes, sobretot ja entrant per la zona de l'Empordà. És on el sol serà una mica més dominant al llarg de la tarda. I l'avanç de previsió que ens porta tranquil·litat, més aviat, en vista el dimecres i el dijous. Matins de sol, tardes d'algunes nuvolades i, sobretot, cap a la vall de Bianya o a la zona de l'Alta Garrotxa, fins i tot alguns ruixadets, que especialment la tarda de dimecres seran més probables. Però gran part de la comarca, a mitjans de setmana, no tindrà pluges i sí una remuntada de les temperatures. Les tardes es faran molt agradables, molt primaverals. I ens acomiadem amb una altra imatge de primavera que ens envia la Mercè Reixach, les cigonyes, que ja comencen a estar als nostres cels, aquesta fotografia que va ser presa el cap de setmana a la ciutat d'Olot. Les properes hores ja diem, el temps força ensupit, la pluja abundant i no se'ns farà tan difícil quedar-nos a casa.